Benvinguts a la Ruïna Televisió Espanyola. Moltes gràcies. Amics i amigues, gràcies per venir. Una setmana més estem aquí. Amb tots vosaltres, Tomàs Fuentes. Ignasi Tatabull, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí amb tu i amb tota aquesta gent que ha vingut a tocar fons col·lectivament, a passar una bona estona. Fan cara de tenir bones ruïnes, aquest Sí? públic. Sí. Però això és molt Jo ho dolent, detecto. ara és- Per nosaltres bo, per ells no ho sé. Ja, ha semblat com que faltaves a la gent, eh? No, ara ja és bo, Ara ja és bo. tenir ruïnes. Clar, si estàs aquí... Teniu ruïnes o no? Ui! Els nervis de caputada. Sí. Doncs els vostres noms estan aquí Estan apuntats aquí, i qualsevol- qualsevol de vosaltres pot sortir Ah, exacte. i acabar amb la seva imatge pública. Sí. Però abans tenim un convidat. Uah, Sempre tenim un convidats. convidat aquí a la Ruïna. I el d'avui jo crec que té unes quantes ruïnes i ha decidit compartir-les amb nosaltres. Un aplaudiment, si us plau, pel convidat de la Ruïna, que és Santi Millán! Santi, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Què tal? Gràcies per venir. Aquí, Ai, no, has de seure aquí. No, jo sóc aquí. Sí, per què? No? Perquè és la més còmoda. També és veritat que... com estàs, Santi? La veritat és que dono la sensació d'estar millor del que estic, però bé. Home, estàs molt bé de fora. Per dins, no ho Veus? sé. Veus? És una mica pitjor, Sí. però clar, com aparento estar tan bé, vull dir que estic bé. Clar, molt bé. a mi em passa al revés. Com que estic tan cascat, per una mica bé que estigui, doncs Exactament. ja tot és... No, vosaltres esteu bé? Sí. Bueno, sí. amb ganes d'escoltar la teva ruïna. Ostres, jo Tens alguna? Tens alguna? Tinc moltes ruïnes. És que, de fet, venia amb una ruïna al cap, però ara et sentia el pre-show que parlaves de com si t'haguessis cagat a sobre i dic, ostres, d'aquesta també tinc alguna. Sí. Però no... Però, Per una segona edició, no? Exactament. És Només una pregunta és, mentre anaves amb bici amb les malles aquelles apretades? No, No? no, Oh, és que ostres, aquí ens no, queda no, ja- no, no, d'aquestes he viscut moltes alienes, que és molt Anaves darrere, desagradable. tu? No, a mi va ser un dentista. Però el dentista o tu? No, jo. Ah, tu. És que... Bé, l'explico molt... Va, sí, evidentment. clar. Voleu una Estamos- miqueta de caca? ¿Estamos en la mierda? Venga, vamos ahí. Mierda, no. Eso siempre funciona. No vaig anar... A més, era època pandèmia, tio. O sigui, Oh, tenien com la mascareta. Sí, el lavabo el tenien clausurat perquè, clar, no deixaven entrar perquè allà, dius, ostres, no, lavabo clausurat. I jo m'estava pixant molt, ja tinc una edat i, Sí. i ja no controlo... Dic, és que haig de pixar. I, clar, diuen, sale en la tele. Home, a la tele no ens posa malalts. A ell No contagien, li no deixarem, contagien. és famós, li deixarem pixar, no? I vaig a pixar i portava uns pantalons que no tenen cremallera. Ah. Llavors el que fas és te'ls baixes directament i em Com un vaig nen baixar. petit, no? Efectivament, Fins pantaló als i calçotet, turmells. una miqueta per sota de lo que és l'escroto, i ja vaig començar a miccionar. A partir d'una edat, cada vegada és més Sí, a baix. a partir d'una edat és pels turmells. Per sota de l'escroto és els turmells, sí. Jo de moment estic pel genoll encara. I res, vaig miccionar amb normalitat. I saps que hi ha vegades que quan micciones et ve aquella gana de petit pet. Sí. Sí. Saps? Sí, Allò sí. dius... Sí. Aprofito. Sí. Vinga, va. Però Anem a com- regalar això. Com un... Sí, com un... Sense importància, vull dir que és una cosa Sí. com que ja... Que és, saps, allò, Una mica Déu. Vinga, no? va, Fas- Déu. Sí, sí, com una I, assignatura. efectivament, així va ser. Em vaig tirar un pet, vaig acabar de pixar, tiro la cadena, pujo els pantalons, de sobte miro terra i... Uau! Ha sortit un atac aquí, una cara de Belmez. No, però és que el més maco de tot és que era molt petit. Era Era maco, fins i tot. una oliveta. Una oliveta, eh? T'ho juro, era... Un balí. Pa! Clar, que va ser com... Ostres! Perdona, això està... Ho he fet jo, això? Sí. Una mica orgullós, no? Sí, Oh. era... I després vaig pensar, dic, sort que ho he vist. Perquè, clar, o sigui, els dentistes, tothom sabia que era jo qui havia entrat a aquell bany. Clar. O sigui, el que anés darrere i es trobés allà aquella caqueta, diria... Això- Puta gent de la O tele. tenim gat, Ja. Això hi ha revistes del cor que volen fer un reportatge. Home, clar. Sí, sí. La caca de Pues- Santi pues Millán. Pero dentista. esta es mi mierda, amigos. Molt bé, molt bé, molt bé. L'has portat? És com que... No, Sí, i la no, guardo en no. un pot. La guardo en un Una pot. mulet, una Com la mulet. gent que li operen de pedra al ronyó, la guarda. Aquesta no tenia categoria com per agafar-la. Hi ha vegades que sí que és veritat que he mirat i m'ha donat ganes d'agafar-lo en braços. Perquè Sí, no? dius, És que és hòstia. perfecte. eres carne de mi carne. Sí, sí. Eres Hem com... passat moltes coses junts. Sí. M'encanta que això no és el que volies,
s'explicar, eh? Això no, Vull dir no, que, no, clar, no, vull dir, és- ara és ve un- la que tenies el preludi, això és el Clar, preludi. Exacte, el taloner. Per obrir boca. Sí. No, bueno, no sé si seria l'expressió. Bueno, Bueno, escolta, hi ha gent per tot. Exacte, Hi ha gent per sí, tot. no no jutjarem. hem vingut a jutjar, aquí tampoc. Amb les parafílies de cadascú... Escolta, cadascú el que vulgui. Doncs, Bueno, quina és la ruïna endavant. que tenies preparada, l'oficial? A l'oficial. Bueno, el tema és que, allò que preguntes, estàs bé? Jo sempre he sigut bastant despistat. Vull dir, he tingut el cap una mica desordenat. I anàvem a fer un viatge amb la meva dona, que coneixeu, amb la Sí. Rosa. Molts segurament la coneixeu, Rosa Olutxa. I anàvem a Costa Rica fa molts anys, d'això. Estàvem fent la cosa nostra, imagina't. Hòstia, encara no era rica, era costa adinerada. Costava. Sí. Sí. Allà eres Paco, encara. Era Paco, encara, sí, no cotitzava tant. I la veritat és que treballàvem molt, anàvem de cul, i el viatge era a les 5 del matí, per això, perquè els vols cars surten a hores decents, els baratos surten a la merda. Correcte. Sí. I estàvem fent les maletes, que era igual la 1 de la matinada. I jo vaig anar a buscar la meva dona, passaport, sobretot, perquè ella sí que és organitzada. Passaports, dic, sí, no pateixis, que Ja el el trobo. I quan el vaig trobar, el passaport estava caducat. Oh. Vaya. Digo, i això, posem en situació, era després 11S. Vull dir que tampoc, lo de les fronteres tampoc era... Sí, no era el seu millor és igual, moment. passa. Què pot passar, no? Sí, no, vinga, tira, que tens cara de majo. No era aquest moment. I vaig pensar, ostres, no em dóna temps de renovar, perquè en aquell moment no hi havia comissaria 24 hores a l'aeroport. Bueno, hi havia comissaria, però no hi havia comissari, que era el que signava. Clar. Llavors, per què serveix l'edifici? Per què serveix? Si no hi ha ningú, Efectivament, clar. Self-service, perquè el fes-ho tu comissari mateix. se'n va dormir per Era un les do it nits. yourself Quines de- coses té de fer. Sí. I jo tenia un bon contacte A la policía. de Cuerpos y Seguridad del Estado. Oh. Hay que tener amigos en todos sitios. Sí, un Villarejo. tal Villarejo? Era un tal Villarejo? No. Era un altre. No tenia tan bon contacte. Però sí que va aconseguir contactar amb la comissaria de la policia, i llavors vaig anar allà i el tio, molt amable, em va dir, mira, jo et puc fer un paper que no serveix de res. Molt bé. Sí, em serveix. Dic, home... Va escriure pasaporte y va fer un dibuix. Dic, es perfecto, exactamente. Dice, ahora solo tienes, espérate un momento, no te muevas mucho, ahí con un 6 y un 4, mira, has salido mejor de lo que eres, no te Exacte, quejarás. encara fas bona cara, encara fas bona cara. Va fer un paper conforme jo estava renovant el passaport i va posar un segell. Bueno. Diu, ten. Dice, no te va a servir de nada. Digo, pues muchas gracias. Moltes gràcies, home. Digo, oye, pues... Vaig més tranquil, sí. Exactament. Però, clar, no teníem volta enrere i vaig dir, tira i fins on arribem. Hem vingut a jugar. Efectivament. Mostrador de facturació de Barcelona. Hola, què tal? Jo, ei, passa a tope. Dic, a Aviam si em coneixes. veure si em coneixes. I el tio, hòstia, ets a tal, jo sí. I a veure, que no vegi el passaport que està caducat. Venga, pasaporte, tal, muy bien. Venga, tarjetes d'embarque. Digo, primera passada. I llavors estem esperant ja l'embarcament i ja se sent ding dong ding, ding dong ding. El señor Santiago Millán, por favor, pase por la puerta de embarque número 4. Señor Santi Millán, por favor, pase por puerta de embarque número 4. El Paco. Digo, esto no suena bien. No. Vaig anar allà i el tío em va dir, diu, ¿tienes el pasaporte caducado, lo sabes? Digo, la primera noticia, macho. No sabia ni que caducaven Digo, aquestes coses. pero esto no es eterno ya. Ha caducat Sí, jo- en aquesta mitja hora. Perquè Jo tampoc canviaré tant, només puc anar millor, tio. Surto a la tele. I el tio em va dir, diu, a veure, jo si ve, vas a Amsterdam, perquè el vol feia escala a Amsterdam, Miami, Hòstia. que això implica Estados Unidos, Sí. i després a Costa Rica, a San José. I dice, jo et deixo passar, però El que passi allà a Amsterdam. dic, paso a paso. Sí. Ja, exacte. I que no és un mal lloc per quedar-se a Amsterdam, no? Digo, vamos a Amsterdam. Ja pensarem el plan B quan estiguem allí. Sí, efectivament vam arribar a Amsterdam, aterrem allà hi havia molts controls de policia, molts, perquè a més jo tenia sensació de delinqüent, saps? O sigui, quan hi havia policia dèiem, em detindran ara. Clar. O sigui, pensava que tothom em mirava a mi, passava per un control, dirà, serà ara. I no, vaig passar tot, i llavors just anàvem a embarcar el vol que ens portava a Miami, i ahir sí que van aparèixer un parell de persones preguntant per mi, van venir i van dir, ¿me deja ver su pasaporte, por favor? Au, Digo, vaya. Por supuesto, aquí lo tengo. señora gente. Dice, parece que la fecha de expedición ya ha pasado. Digo, sí, está un poquito caducado. Pero tengo este papel.
que me han dicho que no sirve para nada, però No, igual... però li vas dir. No. Ah, jo què sé. Home, ja condicionant-lo ja de primera. Soc gilipolles, però no tant. Sí, No, home, jo vaig dir, jo el vaig ensenyar amb molta seguretat. Dic, no, però espérate, però tinc aquest paper. tinc aquest paper que això certifica Sí, que clar. estic Que puc en passar. proceso, en tràmites, Clar. i dijo, pues venga. Que era com la tramitar. carta de salgo de la cárcel del Monopoly, no? Efectivament. Aquí està, amb això Més o serveix menys, per tot. o sigui, el mateix valor tenia. Exacte. Y el tío em va dir, diu, me parece perfecto, vaya a tramitar su pasaporte a su puñetera casa. Oh. Gracias. Hagan el favor de bajar las maletas de esta pareja del avión. I efectivament, així va ser. Ens vam quedar a Amsterdam, llavors jo trucant a l'agència, dic, oye, hemos tenido un pequeño problema. Ara Diu, riureu. ostres, doncs el vol aquest el perdeu, hem de buscar un altre vol que vagi a tal, però abans t'hauràs de renovar el passaport, perquè si no, no Clar, clar. pots viatjar. Dic, bueno, doncs hi ha un consulat a Amsterdam, tal i qual. Arribem allà, què tal? Muy buenas, allá policías, Claro. policías nacionales. Digo, hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Digo, tengo un pequeño problema, tengo que renovar el pasaporte. Dice, por supuesto. Muy bien, ¿me deja su DNI? Por supuesto. Aquí tiene mi DNI. Catalán? No, en aquel momento estaba la cosa más tranquila. Y me deja su DNI, hace así, dice, tiene el DNI caducado. No. Bueno, però escolta'm, no tenia res en regla, tio. I és que ja em poso de part de la policia, eh? Mira, no ho pensava jo, però és que clar, hi arriba un moment... T'ho juro que a mi això em va pillar per sorpresa. Em va agafar per sorpresa. T'ho juro que no m'esperava aquest gir. No me l'esperava. Podies notar físicament I la em vaig mirada... posar a plorar. No, sí? Em vaig posar a plorar, però no per la situació, no per pensar sóc un desastre, no, per pensar, dic, hòstia, hauré d'aguantar la meva dona ara, que em dirà, és que eres un desastre, és que no pot ser tal i qual, és que t'ho he dit, i a més tenia raó, que és el pitjor de tot. Sí. I no, la meva dona va veure la magnitud de la tragèdia que la pobra em va consolar i tot. Pobret, I- no veu que no està bé. T'ho juro, em vaig desmuntar, tio, em vaig desmuntar. I li deia al policia, entre llàgrimes, li deia, ¿no podemos hacer nada? Y el tío, cero empatía, cero empatía el tío. Entonces sí, es que puede hacer algo, puede volver a Barcelona, ayer se renova el carnet de identidad y una vez se haya renovado el carnet de identidad, procede a renovarse el pasaporte y una vez en regla ya puede viajar donde usted quiera. Era un robot. Sí, yo, ¿hay alguien más? Tiene una segunda opinión. ¿Le puedo preguntar a alguien más? Llavors vaig fer la trucada. Tiene una llamada. Digo, gracias. Vaig fer la trucada, vaig trucar al meu contacte en los cuerpos de seguridad del Estado. El mateix que t'havia aconseguit un paper... Efectivament, a boli. que dices, bueno, igual. I la veritat és que vam tenir sort perquè el seu superior, que era comissari, llavors en potestat, sí que va trucar i va dir que... A ver, al chaval lo conocemos. Sabemos dónde trabaja. A ver, no acaba de ser buena gente, pero no es un delincuente. O sea, que déjenle ir. I el tio em va fer un passaport que caducava als 3 mesos, però que em va permetre poder viatjar. I ara tens els documents en regla? No sabria dir-t'ho. Aplaudiment per la ruïna de Santi Millán. No sabria dir-t'ho.